Homenatge avui a la residència Vilaseca, gestionada pel grup Mutuam. Familiars d'usuaris han volgut agrair als treballadors del centre la seva dedicació en temps complicats com els actuals. S'han concentrat a les portes de l'equipament per aplaudir els professionals de la residència, un gest al qual s'hi han afegit també els sanitaris per valorar la paciència dels familiars, que els últims mesos han hagut de minimitzar el contacte amb els residents per les restriccions sanitàries motivades per la Covid. Asseguren als familiars que els professionals del centre tenen tota la seva confiança i que s'ha d'agrair molt la seva tasca. El centre Vilaseca acull prop d'un centenar d'usuaris. És un personal, per a mi, chapó, porque yo sé que muchos de los... yo soy sanitaria y sé el trabajo que comporta todo esto. Estas personas son personas casi todas dependientes y más que nada es agradecerles esto que hemos pasado y que estamos pasando. Y aquí se ha implicado dirección, se ha implicado todo el mundo. Y sé, lo que me da más tranquilidad, sé que está muy bien cuidada. I encara també ressaltar també la bona comunicació que hi ha amb la residència. Vull dir, estem informats, totes les famílies constantment van obrir un canal de difusió per poder estar informats cada dia de tot el que passava. I jo dic també que, clar, jo demà ara tinc la tercera planta hi ha un equip formidable, hi ha unes noies que tenen una vocació que és digna d'admirar.